Tu no has estat mai a Calcuta? No, jo tampoc. Però hauria estat molt agradable d'haver estat a Calcuta una vegada. Aquell dia, haver recorregut els seus carrers, haver jagut amb l'esposa d'aquell militar anglès sempre tan desficiosa i recordar-ho ara tot. No puc dir el teu nom, esvelta, tendra, càlida, terriblement esvelta, dempeus com una pàtria, i una pàtria lliure i lluminosa i alta, i una pàtria lliure. No puc dir el teu nom. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. Cante llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. El vi begut en casa a l'hora de menjar. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafi un tros de pimentó, el vi que ens feia forts. L'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire. El vi de l'esperança. De vegades arriba l'èxtasi, l'orgasme. Cloc els ulls. Plantar cara a la vida. I me'l fot. Realment no has estat mai a Calcuta?